Mucha gente dice que las brujas no existen, que son cosas de cuentos de hadas. Hasta que un día llaman a tu puerta y se comen a tus hijos. Ahí entramos nosotros. Me llamo Gretel y este es mi hermano Hansel. Nuestro trabajo es matar brujas. ¿Y el tuyo? ¿Has perdido algo? Una de les pel·lícules de la cartellera als cinemes Illa Carlemany és Hansel i Gretel Cazadores de Brujas. L'estrena va ser divendres passat, però va ser una estrena especial i exclusiva pels posseïdors del carnet jove, que van haver de pagar només la meitat de l'entrada. Incentius i esdeveniments com aquest són els que Carnet Jove organitza de tant en tant i que comunica als seus socis i seguidors a través de les xarxes socials, una de les eines de comunicació que està més a l'abast dels joves. Carnet Jove sempre hem pensat que ha de tenir un feedback, no? Amb la gent jove, ens agrada que la gent comenti, que digui la seva també una mica, i doncs, el que fem és, tant via web, doncs, anar penjant continguts. Intentem que cada setmana, o si no cada 2 setmanes, i després el que fem és portar aquests continguts, informar-los doncs, via xarxes socials, perquè doncs, el que fem és, cada dia es va informant d'aquells avantatges que potser pot interessar més pel fet que és el moment, l'època o una mica això, i després els avantatges temporals, que són aquestes activitats que van sortint, com per exemple això del Hansel i Gretel, que hem creat, per exemple, un esdeveniment a Facebook perquè la gent hi pugui ficar assistiré i al mateix temps els altres amics hi puguin veure, mira, aquest amic va i per què no, jo també hi aniré, no? I via Twitter fem una mica el mateix, i el que sí que fem via Twitter és donar molta més càrrega d'informació perquè Twitter és molt més ràpid i és el que interessa a la gent, no? Informació breu, ràpida i constant. Són moltes les avantatges amb descomptes i promocions les que ofereix el Carnet Jove, una associació que des dels anys 80 treballa en més de 40 països europeus per facilitar l'accés als joves a la cultura, la formació, l'esport i tot el que els pugui interessar. El Carnet Jove és un programa europeu de joventut que està a 40 països. És un programa que va aparèixer als anys 80 i Andorra també va aparèixer a finals dels 80, principis dels 90. I bàsicament el que ofereix és avantatges i descomptes a través d'una targeta i també et dona accés a temes com poden ser els de la mobilitat juvenil i la informació juvenil. La característica, jo crec, més important que té el Carnet Jove és la dimensió europea que té. Això vol dir que quan tu tens un carnet jove, tu també tens dret a tots els avantatges de tots els països on s'emet un carnet jove. Ara mateix són 40 països arreu d'Europa. El més proper, per exemple, és Espanya o Portugal. I ara mateix tenim vora 80.000 avantatges a Europa i crec, si no recordo malament, som gairebé 5 milions de joves amb un carnet jove a Europa. A través d'acords de patrocini amb diferents tipus d'empresa, com poden ser bancs o companyies de trens, etc., depenent del país, doncs ajuntem targetes per augmentar els serveis que oferim a través del Carnet Jove. A Andorra tenim el Carnet Jove Clàssic i el Carnet Jove 16.30, que l'emetem conjuntament amb Crèdit Andorrà, que és el nostre patrocinador. El Carnet Jove és una eina molt bona per tenir accés a diferents temes que poden ser del seu interès, com poden ser temes culturals, avantatges al cinema, o avantatges per anar al teatre, o avantatges per anar a concerts. Altres temes com pot ser formació no formal, avantatges per fer classes d'idiomes, per aprendre a conduir, o altres temes com pot ser anar a una escola d'art. Compres a botigues o viatges, pots tenir avantatges en agències de viatges o en transport, com pot ser una companyia d'autobusos que et pot portar a l'aeroport. Els col·laboradors de Carnet Jove s'impliquen en tots els esdeveniments que aquesta entitat organitza i divendres van ser als cinemes Illa Carlemany i Ràdio Flashback. Molt bé, molt bé. Doncs res, moltes gràcies per ser aquí col·laborant amb el Q-Flash, com sempre que ha sortit dels estudis. Encantat de la vida, ja ho sabeu. Vinga, pues. L'equip del programa Q-Flash es va desplaçar fins al lloc de l'estrena de Hansel i Gretel Cazadores de Brujas i va dedicar una programació especial a la pel·lícula per promocionar-la entre els joves d'Andorra.
És una pel·lícula juvenil i també adulta, perquè tot i que parteixi de la base d'un conte, no és una pel·lícula per infants, perquè és una mica ja més evolucionat. Primer hi ha el conte i després, uns anys més tard, es recupera aquesta història, recupera el fil de la història i el director el que ha fet és explicar la venjança dels protagonistes del conte, Hansel i Gretel, cap a les bruixes. Llavors, després de la història que han tingut a través del conte dels germans Grimm, el que fan és venjar-se de les bruixes amb aquesta pel·lícula. Ja es diu Hansel i Gretel, cazadores de brujas, i precisament el que fan és exercir la violència, per dir-ho d'alguna manera, contra les bruixes. Últimament ja hem vist que moltíssimes pel·lícules que eren contes històrics, d'aquells que ens explicaven de petits, han evolucionat a pel·lícules en el cinema i els hi han donat, evidentment, aquesta nova versió en el cinema. Hansel i Gretel és una d'aquestes. Si Lincoln podia ser cazador de vampiros fa uns quants mesos amb la pel·lícula que van fer, doncs ara aquests es dediquen a caçar bruixes. És una pel·lícula divertida, una pel·lícula d'aquestes a veure un dissabte a la tarda amb els amics abans de sortir a sopar o al vespre. És una pel·lícula d'aquestes que, en definitiva, és de molta acció i també amb aquest punt de violència, també humor, també comèdia, que uneix tot una miqueta i que fa que sigui una pel·lícula amb moltes expectatives. La pel·lícula, que la dirigeix un senyor que es diu Tommy Wirkola, és una de les primeres pel·lis així conegudetes que ha fet. I la protagonitzen actors de talent, actors com la Gemma Arterton, que és protagonista d'altres pel·lícules, com per exemple les últimes de James Bond, o també ha sortit a Prince of Persia, i a més l'acompanya el que fa de Hansel, que és un tio que hem pogut veure a les pel·lis de Bourne, Missió Impossible o l'última d'Avengers. Per tant, han agafat protagonistes de pel·lícules bones que han sonat molt en els últims anys i els han fet evolucionar una miqueta de nens que eren Hansel i Gretel en el conte a ja joves adults que surten en aquesta pel·lícula. Esdeveniments com aquest són els que serveixen per donar a conèixer per què és important ser soci del Carnet Jove i disposar d'aquesta targeta. I és que aquesta associació no es cansa d'incentivar els joves i apropar-se a aquest col·lectiu utilitzant noves formes de promoció cada cop més creatives. Fa uns dies, una d'aquestes formes també és la fotografia a través de l'aplicació mòbil Instagram. Caldrà estar atents als propers esdeveniments. Fa una setmana que tenim el tema de l'Instagram i l'hem obert una mica per donar una vessant més creativa a l'hora d'informar d'aquestes activitats, però també busquem aquesta interactivitat amb la gent, que a través d'una etiqueta cadascú pugui penjar les seves fotos i que, arribat el moment, no descartem com, per exemple, fer un concurs via Instagram de quin és l'avantatge que utilitzes més, fes una foto, penja-la amb aquesta etiqueta i al final, entre totes les fotografies, sortejar X cosa, no? Normalment el que fas és sol·licitar-lo, un cop l'obtens i el pots començar a utilitzar. El més important per això és informar-se dels avantatges que t'ofereix. El carnet a Andorra val 6 euros, té una validesa de 2 anys i la manera més senzilla de saber com funciona, quins avantatges tens, etc., és visitant la pàgina web de Carnet Jove, que és carnetjove.de.